Catalunya és una de les economies més dinàmiques d'Europa, immersa en la revolució tecnològica digital, oberta al món, territori d'atracció del talent i amb el potencial de ser allò que els catalans i les catalanes vulguin ser. La Catalunya que coneixem ho és en part perquè al llarg de la història l'empresariat català ha intervingut de forma directa o indirecta en el seu desenvolupament econòmic i social. L'esperit de la mancomunitat, el modernisme, el Pla Cerdà o la Segona República són exemples de com el teixit empresarial ha sabut sobreposar-se per avançar com a país. Avui, més que mai, la societat i l'empresariat estem empoderats per definir i construir entre tots un nou model econòmic de país. Des del nou equip de la cambra volem ser una eina de país al servei de les empreses. Volem desenvolupar el màxim potencial de l'empresa i l'economia. El repte que tenim per endavant passa per posar la cambra al servei de la construcció d'aquest nou model econòmic de país. Autònoms, pimes, grans empreses, entitats, institucions... Entre tots hem de començar a dibuixar la Catalunya 2030-2040. Cal recuperar l'esperit de contribució i lideratge que el teixit empresarial català portem en el nostre ADN. Entre tots, i sobretot amb tu, dibuixarem la Catalunya que tots somiem. La Cambra de Barcelona, juntament amb aquells actors que s'hi vulguin sumar, treballarà per fomentar la internacionalització, situar la formació com a clau de futur, impulsar la creativitat, la innovació i el talent, contribuir al desenvolupament d'infraestructures que permetin dibuixar una Catalunya vertebralment connectada en el conjunt del territori, construir un model econòmic d'alt valor afegit, impulsar l'emprenedoria i la innovació, entre d'altres. Situarem la cambra al teu costat, en la defensa i el foment constant del teixit empresarial del país. La cambra és una eina de país. Volem participar de la construcció d'un nou model econòmic de Catalunya. I ho volem fer amb tu. Ens ajudes?